La calor també ha obligat a que les empreses que reparteixen menjar a les persones majors adapten els seus menús en estiu. A municipis de l'Alt Maestrat i la Plana Alta, prop de 60 persones se'n beneficien d'aquest projecte. Els hem acompanyat. Este mas de la Torre d'en Besora és la primera destinació. Com va la cosa? Bé? Bé, avui molta calor, Cada dia Joaquim rep el menjar a Mància. Bon dia. A Albocàsser, Ramiro dona les gràcies per este servici. Li obris la porta de dalt i entra i ho deixa a una banqueta que tenim i ja no cal ni que això. Els menús es col·loquen en estos tàpers. Ara a l'estiu hi abunda la verdura i molta fruita. La tomata, també hi ha el cogombre i s'aprofita sobretot els productes de temporada que ens ofereix este període d'estiu. Les carmanyoles es reparteixen porta a porta en aquestes furgonetes. En total, 60 persones que poden viure a casa per aquesta assistència. És una manera de potenciar que les persones no marxen de les seues cases ni dels seus municipis. Una iniciativa que genera llocs de treball perquè actualment estan treballant 2 cuineres, la nutricionista, mínim 3 persones setmanalment que reparteixen cada dia el menjar. La bona alimentació i l'afecte en cada lliurament en fan la diferència.